Tu hi toques? Jo hi toco. Soc l'Abel Torrents, tinc 16 anys i estudio a l'Estudi Musical 143. M'agrada tocar el piano perquè em permet desconnectar i poder tocar música bonica. Sobretot l'estil que més m'agrada és el romàntic, però també m'agraden altres autors més contemporanis, com per exemple Bartók o Debussy. I ara us tocaré la primera dansa romanesa de Bartók.